Les oficines del Consorci Teledigital Mollet es troben situades a la masia de Can Lledó, un edifici medieval que conserva la ciutat de Mollet com a centre de serveis de referència. És, a més, l'única masia del municipi que té un pati central amb pou del que neix una escala de pedra robusta que comunica amb la planta noble. Situada entre el carrer Comte d'Urgell i la plaça Mercè Rodoreda, la masia de Can Lledó és un dels pocs edificis d'origen medieval que queden a Mollet, tot i que es desconeix la data exacta de la seva construcció. El que sí que es pot assegurar és que el mas va fer reformes al segle XVI i que posteriorment va patir canvis estructurals als anys 1922, 1930, 1992 i recentment l'any 2007. La primera família que es coneix que va ser propietària de la masia i dels seus terrenys era la família Lledó. L'hereu va morir de tuberculosi i els seus familiars, per temor al contagi, van cremar tots els seus objectes personals, esborrant així part del coneixement històric de la masia. Més tard, la família Mutger va adquirir la masia. Després de restaurar-la i subdividir-la en estades aptes per l'habitatge, moltes han estat les famílies que han deixat constància del seu llegat al Quartelillo, nom amb el que es coneixia la finca a partir de l'any 1920. La masia de Can Lledó és una casa gran de dues plantes. L'interior s'estructura a partir de les parets de càrrega i arc, mentre que per fora de l'edifici destaca la façana, amb arc de mig punt i de porta adovellada, i els finestrals motllurats. A l'actualitat, la masia manté la coberta de teula àrab a quatre vessants amb lluernari, que cobreix el pati en el que s'hi troba el pou del que neix una escala de pedra robusta que comunica amb la planta noble. El mas es troba ubicat dintre de l'entorn de protecció que inclou tota la plaça Mercè Rodoreda i les façanes que defineixen el buit urbà. A partir de 1980, la masia de Can Lledó es va convertir en un espai públic acollint els serveis socials de l'Ajuntament i, a hores d'ara, el mas s'ha convertit en el centre de serveis de referència de la ciutat. A Can Lledó hi trobarem el Servei de Mediació Comunitària, una seu de la Delegació Catalana de Futbol, l'antena local de la Cambra de Comerç de Barcelona, el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, el Centre d'Estudis Molletans i el Consorci Teledigital Mollet.